Bones tardes, amics meus tots, benvinguts de nou, hosti, quant temps de... el walkthrough de la campanya de Max Payne. Veieu que no hem deixat l'última vegada una miqueta abans perquè he reiniciat la campanya. L'he acabada amb... mireu... l'he acabada amb totes les dificultats, vale? Els trofeus, mireu. Siente el dolor, Feel the Pain amb història mèdia, Strong Pain difícil, Pain in the Ass extrema i Maximum Pain clàssica. Després d'uns 2 senzills en multiplayer amb Joey Penis i amb els amics aquells del Loco, continuem amb un jugador amb la dificultat clàssica, que és més o menys com l'extrema, o sigui, una miqueta més xungo que l'extrema, però amb una putada bastant gran. Mireu la vida que tinc, no? És una puta merda. Sabeu que si em pillo un analgèsic i em disparen tinc una última oportunitat per matar-lo. A clàssica, no. Veieu? Em disparen i moro. Vale, és molt difícil, d'acord? O sigui, s'ha de saber fer el Motivation Time molt bé, molt bé. Perquè si no et maten però de seguida. Faré una miqueta de Motivation Time. Hòstia, m'he oblidat de posar subtítols, em posaré el primer subtítols, vale? Xxt! Calla, cony! Merda. Vinga, motivation. No, encara no. Vale. També faré alguns gameplays de l'On Minuto de Nova York. Sabeu? És un modo arcade que... Xxt! Quiets! És un modo arcade que es fa la missió però en 1 minut, vale? El que passa és que cada vegada que fots un tiro a algú, o sigui, quan cada vegada que mates algú et suma segons, vale? I tiro al cap són 6 segons, el cos són 5 i només el cos a cos són 10. I els per explosius, si el pilles sol, també són 10. Merda, aquest em fotrà un papino. Merda! Merda, no caiguis avall, tio! Estic a punt de palmar, tio. Em pelarà. Calla! Calla! Cony! S'ha de fer servir molt Motivation Time a Metro de New York, que us ensenyaré en aquell vídeo. Motivation Time! Xaval, a palmar. A més també estic jugant amb punteria libre. O sigui, la seva automàtica l'he deixat estar per allà per sempre. Morre, Fabelado, fill de puta! Boa! Vale, on estàvem? A veure, no me'n recordo. Sí, la Giovanna, la germana de Fabiana. I was guessing pretty soon she'd start wishing she was. I was up for one god-awful performance review. Aquí hi ha una pista, vale? This was a mess. Intentaré ensenyar-vos totes les pistes, perquè ja les he pillat totes, i les armes daurades també. Les armes daurades no me'n recordo on són, o sigui que... no ho sé. Però les pistes sí que us les ensenyaré, vale? A veure, la Giovanna està... bueno, l'acabo de salvar. És la germana de la Fabiana, que és de rosa, aquella tan bona que acaben de segrestar. Aquesta és la nòvia del Passos, de l'Ernest Morriguer, el pilot. Ja, bueno, ficarem subtítols al pròxim vídeo, no us preocupeu, perquè me n'he oblidat, merda. Ja, bueno. El pringau del Marcelo és el germà del Víctor i de Rodrigo. Seems like I wasn't the only guy around here who had taken his eye off the ball. Are you okay? Yeah. My weakness was the drink. Passo's was the sister. Things were turning pretty ugly in this Però la seva town. debilitat The és boss's la girl was beguda gone, i que la del and part Passos of me és wished I was too. Té un sentit d'humor aquest noi que m'encanta, saps? No sé, tio, té... Jo no consumo nada, això. Yo me meto toda! Ya para allá, rey, voy a ordenar de ahí. Halcón nada más, sin drogas ni nada de pa' aquí.
Puto Max. Els dos anteriors jocs també són la puta hòstia, tio. També estan en un plan així, psicodèlic. És així, tipus, no tengo nada que perder, aquest tio, saps? És un crack. I a la vegada és un fracassat. Bueno, una nota de rescat de la Fabiana. I aquí la família Branco discutint a veure què fan. Per la tia aquesta. I don't know. I'm no expert on hostage negotiations. I know people who are, but they're in America. We don't have time for America. I know, you're right, Marcelo. It's not like I don't have the money to pay. Father made a lot of money. We have always been targets. Yeah. We all know that. But much as it pains me, I don't see we have a choice. Maybe after we pay, we find out who did it. We have them. Bueno, ara fotrà un rescate, vale? Els han segrestat uns favelados, els comandos sombra, vale? Haters, diu. Qui han estat? Bueno, pues haters, sí, de Dios. Els comandos sombra, sí, una banda de favelados, sí. Ja, bueno. I ara pillarem la pasta i anirem a portar-los la pasta als comandos sombra perquè ens tornin la roseta que està a la foto, mireu-la. Ah, l'heu vist? Sí, sí. Bé. People I know have tried to reach out to this group. Sí. Comando Sombra. Sí, clar, aquests. They're not from any of the favelas around here. They're linked to the drug business. Now, what have I got to do with drugs? Nothing. Everybody loves money. I just want my wife back. Bueno, és que també no sé per què els vull fotre els subtítols, perquè no es veu res, tio. Ja us aniré parlant de la comèndia i tot això. I ara se'n van al Estadio de los Galatians a Sao Paulo amb la pasta i ara anem als favelados a buscar la pasta. Bota essa arma no chão. Put the gun down. Put down your gun. Bota essa arma no chão agora. Slow. Não faça nada, estúpido. Mostra o dinheiro. Mostra o dinheiro. Open the bag. Show me it's full of money. Ja, bueno. Depressa, porra, depressa. Clàssica és una dificultat. Sí. Però, sniper! Aixecada, motherfucker! Merda, em ferit el maig. Apparently someone up in the nosebleeds didn't like the game we were playing. Diu que a les graderies no hi ha un tio que no li agrada que estan jugant. I els diners ja serien... Bullets came from long range. Diu que les bales venien de molt lluny. Va! Corre, idiota! I'm starting to feel decidedly amateur. Merda! Uf. You okay? Yeah. All right. Let's go. Bueno, no sé si és There's gotta be a first aid kit around here somewhere. el maig i tot. I've been shot more times than I could remember. But this felt different. Maybe fate was sending me a message, trying to tell me my luck was finally about to run out. Or maybe I just severed an artery and was bleeding out like any number of fools who got shot playing with guns. Either way, I was failing fast. Christ! Va, Ernest, fot-li. És que l'Ernest és un crac, el passes, tio. At least one of us had a gun now. That raised our chances of survival all the way from nil to slim. Bueno, i ara aquí que estem podent, doncs mira, estem buscant els diners, ¿vale? Perquè els han pillat els malos. Bueno, els favelados, però podem pillar-los i els diners dels favelados per fer un altre tracte perquè aquests s'han anat al carajo perquè els francotiradors aquests són del So this was it. My easy retirement money. My blood-stained 401k. A chance to drink for free while chaperoning socialites around town and making sure the poor people didn't get too close. The brochure sure didn't mention any of this shit. Puto Max. Bueno, us ensenyaré totes les pistes, ¿vale? Perquè si hi ha algun jugador de Rockstar que les vol veure, doncs aquí les tindrà totes. Wait here a second. Not a problem.
Joder. Va, tio. Looks like I missed all the fun. Whoa. Looks like I missed all the fun. Bueno, va, tio, cura't i que dispari ja, tio. Perquè... Come on. I'm getting flashbacks. That wedding we worked in Aruba. Yeah, back to the good old days when I thought I might actually like this job. Dumb sport. Estúpid esport, diu a Max. Careful, my friend. That's blasphemy in this town. Cuidado, amic. Això és blasfèmia, aquesta és blasfèmia. Herejia. You okay, bro? Never better. Whose idea was this anyway? Yeah, I wonder. Is it bad? Could be a lot worse. Here. Thank you. Vinga. Mira, el Morriguell és metge i tot. Here we go. Va, treu-li la bala i que dispari ja, cony. M'estic Let's see, curant. come on. All right. Oh, Hey, yeah. pussy. Yeah. So what now? We make sure that the right clowns get the money. Who the hell do you think that was? Tried to gate crash our little wine and cheese party. I have no idea. This is Sao Paulo, brother. Could be anyone. Anyone with access to high-powered sniper rifles and trained killers. That's pretty much everyone. Great. Yeah, good. So what now, Einstein? Well, I guess we get these Comando Sombra their money and make sure they know we did not try to trick them otherwise. Fabiana, she won't come back. That's a shame. Caralho, mano, não faço ideia, foi uma cilada, cara. Nós precisamos sair daqui, vamos vazar, vamos! De puta, no sabeu què dels putos presidents, tio. Tenen un accent tan odiós. Bueno, aniré a veure el destí del Maxi en el pròxim vídeo perquè ja se m'ha fet tard. Fins la pròxima, tios. Bye bye. Hasta otro ratito,